tothom. Si us sembla, com són moltes les entitats que hem convocat, perquè són moltes les entitats que tenim o hem tingut avui persones detingudes il·legalment, deixarem aquest micro perquè totes les entitats puguin llegir el seu manifest o dir les paraules que vulguin. Per tant, les entitats o persones que vulguin venir cap aquí a parlar són benvingudes. Vale, ja crido més. Llavors, si no, com a CDR tenim el manifest preparat i a partir d'aquí les entitats que es vulguin afegir, doncs veniu cap aquí, cap al megàfon. L'operació policial d'avui, que ha comportat la detenció de 17 militants i activistes, és una nova ràtzia repressiva contra l'independentisme popular. Aquestes detencions se sumen al llarg llistat de casos repressius que estem patint des de l'1 d'octubre de 2017. A l'1O, el 3, o el 8N, el 30 de gener, el 23F, i així fins les detencions el recent 21D, passant pels casos de la Tamara i l'Adri. Una estratègia repressiva per part de l'Estat espanyol amb la col·laboració de les institucions catalanes. És evident que l'actuació repressiva d'avui s'emmarca en un context en el qual l'independentisme segueix al carrer, organitzat i mobilitzat malgrat tot. Continuem disposades a lluitar per l'autodeterminació i els nostres drets i pretenen desactivar-nos, anul·lar-nos i mantenir-ho tot el seu joc de pactes als despatxos i de judicialització de la política, inclosa aquella que fem dia a dia al carrer. No ho aconseguiran. La nostra determinació és ferma. Sabem que l'única via possible és la independència i enderrocar el règim del 78. Així que dies com avui ens fan més fortes. Activem la solidaritat. Ni un pas enrere! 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 Algú més vol parlar? Bona tarda a totes i a tots. Gràcies a totes les organitzacions que han convocat aquesta protesta, doncs, a correcuita, pràcticament. El que hem vist avui és una situació realment greu. 17 persones detingudes al llarg del dia. Pensem que és, tal com hem pogut saber, arran de les protestes del passat 1 d'octubre pels actes de celebració de l'aniversari de l'1 d'octubre del 2017, però ens ha costat moltíssim accedir a aquesta informació. Recordar que a primera hora del matí, quan l'advocat dels alcaldes de la CUP, en Vanessa Lelles, ha volgut tenir accés a la comissaria, no li han deixat entrar i li han dit que fins que no parlés castellà no el deixaven entrar. És a dir, com és? Per tant, a banda de lo greu que representa que hagi detingut a 17 persones, doncs hi afegim tot aquest obscurantisme, tota aquesta opacitat que ha envoltat les diferents detencions,
i diem que és un fet realment greu perquè, d'una banda, li hem de preguntar al senyor Marlaska i a la senyora Cunillera que com és que el seu govern, suposadament progre, el seu govern, que suposadament busca una desescalada, ha enviat encaputxats a primera hora del matí a detenir, sense cap mena d'ordre judicial i sense que això sortís a cap jutjat, a detenir persones que són clarament localitzables com són càrrecs electes, alcaldes. Per què? Per què? A què es deu aquest segrest? Primera incògnita. Això no quadra amb aquest suposat tarannà dialogant, aquesta suposada desescalada que ens expliquen i que moltes de nosaltres mai no ens hem cregut perquè ja manin uns o uns altres el règim corrupte del 78 és el que és. I la segona qüestió que ens hem de preguntar és què passa amb el Departament d'Interior. A casa nostra ens hem de preguntar, això ho sabien? El govern efectiu ho sabia? Volem entendre que no, però tant si ho sabia és greu perquè implicaria una corresponsabilitat i si no ho sabia també és greu perquè ens estan dient des de Madrid que no tenen cap mena d'autoritat. Per tant, de govern efectiu, poc. Només el veiem per reprimir, això sí. I la tercera qüestió, també greu. L'objectiu que té la ràtzia repressiva d'avui és un, i molt clar, atemorir-nos. Han volgut enviar un missatge a les portes dels judicis per dir-nos o us quedeu aquí a casa, quietets i calladets i en silenci, o mireu el que us passarà. Avui han detingut a moltíssimes persones, no només gent de l'esquerra independentista. Han detingut alcaldes, han detingut estudiants, han detingut un periodista que gairebé l'han segrestat perquè ni s'han identificat quan l'han posat al cotxe. Han detingut a moltíssimes persones i de diferents organitzacions. I el que volen dir és això, compte si protesteu. I la resposta per part nostra ha de ser clara. Ni un pas enrere, perquè ja hem vist que com més obeïm i com més callem, pitjor ens tracten. Com deia, estem a les portes dels judicis. I avui aquí ens trobem moltíssimes organitzacions, moltíssimes formacions polítiques. I per nosaltres l'única sortida en aquesta situació d'estat d'excepció permanent, de vulneració sistemàtica dels drets civils i polítics més fonamentals, només hi ha una sortida, que és aconseguir la independència. I per tant, pensem que ara és el millor moment d'internacionalitzar la causa, però per això cal que acusem l'Estat dins de les sales on hi haurà judicis i fora. I això vol dir que hem d'estar organitzades i coordinades i que aquesta unitat que tant es demana se la veu al carrer des del primer dia dels judicis, que ens volen agenollades, que ens volen acovardides i ens han de trobar dempeus, alçades, valentes, encoratjades, perquè tenim tot a guanyar i ja poc a perdre. Hi ha moltes organitzacions que segueixen treballant dia a dia per aconseguir aquesta república i per tant us animem a les que no estigueu organitzades a participar a CDRs, Òmnium, ANCs o a l'espai on sigui. A partir d'aquí nosaltres donem per acabada la convocatòria. Gràcies i llibertat detingudes. Llibertat! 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 Llibertat!